Com estan? Benvinguts a l'anàlisi. Crec que no m'equivoque si dir que la ciutat de Gandia s'ha alçat avui en xoc després de conèixer a nit que el president de la Generalitat Valenciana aplaçava les, la festa de les falles degut a l'epidèmia del coronavirus. Ens enfrontem a una situació pràcticament inèdita. Les falles s'han suspès en contadisen més ocasions i només motivats sobretot per guerres. És realment una decisió molt dura per al collectiu faller, però també per a la ciutat i per a la seva economia, així que avui en este programa ens preguntem què cal fer a partir d'ara si sí, Gandia apostarà per l'aplaçament o per la suspensió de la festa de les falles i sobretot també quina, quines mesures pot adoptar l'administració davant d'esta situació provocada, com dic, pel coronavirus. Avui ens acompanya José Manuel Prieto, que és delegat de les falles a l'Ajuntament de Gandia i és portador del govern. Benvingut. Què tal? Pep Palandete, vicealcalde de l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Bé, gràcies. Víctor Soler, portau del grup municipal del Partit Popular de l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Moltes gràcies, Marina. I Pascal Renol, portau del grup municipal de Ciudadanos a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Gràcies, Marina. Bé, bueno, ara és molt dures les que està vivint, bé, bueno, la comunitat valenciana en general per a la nostra ciutat i la comarca en particular, perquè som una comarca i una ciutat fallera, senyor Prieto. Entenc que la desolació en el col·lectiu faller és ben palesa i no sé, li trasllada una primera pregunta, evidentment al llarg del dia van a suscitar-se moltes reunions, molts encontres, moltes decisions, com està el col·lectiu faller i sobretot eh, s'aposta per un aplaçament o per una suspensió de les falles? Perquè això ha de vindre coordinat amb l'Ajuntament. Mm -hmm. Bueno, parlaves d'una situació inèdita, evidentment esta mesura no s'havia produït des de la Guerra Civil, si eh, anem als antecedents històrics, no tenim eh, antecedents d'una situació d'aquestes característiques i sobretot jo crec que el que cal fer en este moment, eh, quan s'ha pres una decisió d'esta transcendència és perquè la situació és una situació complicada, ja ho va dir eh, ahir mateix el president del govern i ho venen repetint les autoritats sanitàries jo crec que el que cal en este moment és prendre les decisions d'una manera ponderada, però sobretot prendre-les d'acord amb el criteri de les autoritats sanitàries. Per això, en instàncies superiors, des del govern d'Espanya i eh, aterrat a la Generalitat Valenciana, avui publicat en el diari oficial, s'ha decidit l'ajornament de la festa fallera. El decret parla de' ajornament de la festa de les falles, almenys fins que no superem una tendència que tenim damunt de la taula, que és aquesta eh, corba d'infectats per coronavirus. Eh, si no detenim la corba d'infectats, podem arribar en una progressió de 10 dies a una situació eh, semblant a la d'Itàlia, ja de pràctica emergència nacional i de col·lapse sanitari. Jo crec que quan se prenen decisions tan dràstiques, i esta és molt dràstica, eh, ja dic, no té precedents, és perquè hem d'invertir la corba d'infectats. No que la gent no s'infecte, perquè això serà inevitable, sinó que, com vull dir en alguns epidemiòlegs, la gent no infecte tan ràpid. I la propagació, especialment en eh, contactes socials entre les persones no siga tan expansiva, perquè el que recomanen les autoritats sanitàries o el que s'ha dit que recomanen les autoritats sanitàries a l'hora de ponderar aquestes decisions són certs aïllaments socials i no multituds i aglomeracions i ahí entren les festivitats, les nostres festivitats. Què fer a partir d'ara? Ho has dit tu bé, eh? avui és un dia, ja ho va ser ahir abans de la decisió, nosaltres no prenem aquesta decisió, vam estar pendents, com així ho vaig traslladar als portaveus que es van ficar en contacte amb mi, de quina anava va ser la decisió a instàncies superiors, depenem del que fa la Junta Central Fallera, del que decidís el govern d'Espanya, del que el govern d'Espanya traslladarà a la Generalitat Valenciana i a partir d'ahir marcar el camí propi. El nostre camí propi, evidentment, és eh, ajornar tots els dispositius. Avui mateix deixarem sense efecte tots els decrets que ja estaven signats d'autorització a les comissions falleres. Teníem 23 decrets, tants com comissions, que hauran de quedar sense efecte en virtut del que avui ha dictat el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana. No pot haver dispositius de carrer, almenys fins que les recomanacions de les autoritats sanitàries siguen recomanacions distintes. I a partir d'ahir, comprendre i empatitzar amb l'absolut dolor i desolació que jo entenc que avui sent el col·lectiu fa Jo encara a aquestes hores del matí no he pogut polsar a la totalitat perquè la decisió va ser ahir a hores molt tardanes i el mm -hmm. que teníem era molts contactes telefònics però no almenys eh, personals però el que se m'ha traslladat és una absoluta desolació de la que jo també soc partit perquè a mi això no m'havia passat mai en els més de 11 anys que porte com a faller de la meva comissió i tampoc les comissions estan en un escenari eh, bueno, eh, habitual en, amb el que prendre decisions. Quin camí és el que tenim nosaltres? Jo ahir compartís que el criteri de la Federació de Falles. Fer les falles quan siga segur fer-les. I això és una convicció que jo traslladaré avui a l'Assemblea de la Federació de Falles. Nosaltres no anem, eh, i és la segona de les mesures que ja ahir vam comentar amb el Gabinet Jurídic, no anem a resoldre els contractes que teníem eh, de licitacions d'espectacles pirotècnics i d'espectacles musicals, sinó que els anem a suspendre d'acord amb els contratistes. Suspendre en el largot de licitacions vol dir ajornar, igual que... Eh, ha fet el decret de la Generalitat Valenciana però quan si millora la situació eh, en uns mesos, eh, en unes setmanes no sabem eh, a què ens enfrontem perquè així un dia és una eternitat i fa dos dies no pensàvem que ens veuríem en el lloc on estem, però en el moment en què siga segur fer-les, l'Ajuntament de Gandia ho tindria tot preparat i tot disposat perquè sabem ficar en marxa dispositius i perquè els teníem tots preparats amb totes les contractacions. Però jo crec que el prudencial temps aconsella en aquest moment esperar al que diguen les autoritats sanitàries, ser molt prudents perquè un dia dona per a moltíssims canvis i aterrar decisions en companyia de la Federació, que ho farem avui a les vuit i mitja. Senyora Bandete. Evidentment, el govern, tot l'Ajuntament, govern, oposició, així anem tots a una, perquè perquè allò important és la, la salut, la salut de, de, de la ciutadania, la salut de les persones. I en aquest sentit s'ha pres aquesta decisió a, a instàncies de la Generalitat i el Ministeri perquè s'havia de prendre, s'havia de prendre per evitar aquest mal major que puga existir després i per evitar-lo. Eh, pel que fa a les falles, en tots els que hem parlat, evidentment, la, la, la sensació és de, de, de destrossa personal, mm. però també de comprensió, de comprensió de que, de que eh, n'hi han coses més importants com és la, la salut. I per tant, eh, era inevitable, era inevitable ja esta, esta decisió. El que, el que sí que hem de tindre en compte és que, com ha dit eh, molt bé José Manuel, hem d'evitar ixa corba perquè és imprescindible evitar-la perquè el nostre sistema sanitari públic que està funcionant, que és un dels millors del món, no es col·lapse, per què? Perquè, perquè això ja seria una situació molt més complicada. I està clar que té unes repercussions econòmiques, unes repercussions socials, unes repercussions que mai no s'han vist. Estem en un escenari nou. És allò, les conseqüències imprevistes de la globalització estan ahí. I hem d'aprendre, hem d'aprendre a gestionar-les, hem d'aprendre a gestionar-les sempre pensant en les persones, sempre pensant en que la responsabilitat dels que estem en, en un moment donat en, en els llocs de l'administració, en, en els llocs de decisió, ha de ser sempre mirant i ser, i ser bé comú. Senyor sí, Soler. Sí, bueno, tots eh, fixem la salut pública com el màxim bé a protegir en aquesta qüestió i, per, i qüestió, i per tant, eh, entenem la dolorosa decisió d'aplaçar de, de les falles perquè el que tenim que fer com a, com a administracions i com a societat és intentar superar aquesta crisi de salut pública i, i per tant, pues, doncs, aplaçar, que no suspendre totes aquestes activitats. Eh, la comprensió eh, no deixa de banda eh, també la, la qüestió de si ha arribat tard aquesta mesura. Jo no entenc que, quines qüestions s'han fet que, per exemple, el diumenge passat milers de persones, especialment dones, se manifestaren i no era cap mesura pal·liativa o cap suspensió d'aquest tipus de congregacions multitudinàries no? i que també podrien ajudar a, a propagar el, el coronavirus. En tot cas, eh, seran altres qui tenen que donar explicacions. Nosaltres ara mateix ens vam posar a disposició del govern, en aquest cas de, del regidor Prieto, per a que el Partit Popular i el dels seus nous regidors pues, estigueren primeres assabentats de quines eren les decisions que s'anaven a prendre i, i també pues, col·laboratius a l'hora d'ajudar el govern eh, en allò que se requerisca. Eh, efectivament, per al Montfaller és, un, eh, és un, diguem, una situació inèdita, dolorosa, eh, històrica, Eh, que va tindre conseqüències, òbviament, però no només per al col·lectiu Faller, sinó també per a, per a tot allò que va suposar d'impacte econòmic a la nostra ciutat. per de hostalers, parlem eh de restauradors, parlem de perruqueries, parlem de floristeries, parlem de tantíssimes activitats econòmiques que una activitat cultural festiva genera al seu voltant. No? Sí. És la festa que més diners, que més impacte econòmic té. No obstant, pues jo crec que eixa decisió s'ha d'entendre, eh, s'ha de compartir i s'ha d'anar tots a una com a societat demostrant la grandesa que tenim, no només com a gandians, com a valencians, com a espanyols a l'hora de superar eh, de forma conjunta i unitària aquests reptes en aquest cas de salut pública que tenim. I insistir i subratllar eh, tota la informació que siga possible en aquest cas a l'oposició perquè no només tenim la qüestió de les falles ahir. Hi ha eh, molts actes que estan programats més allà de les falles. Eh, la Setmana Santa també està propera. Hi ha actes esportius, hi ha actes culturals, hi ha presentacions de diverses qüestions que també requeririen, en este cas, d'un anàlisi per part de les administracions locals i autonòmiques a l'hora de eh, plantejar un protocol d'actuació perquè la gent del que no pot entendre és que se suspenguen les falles per ser eh, actes multitudinaris i no se suspenguen a tipus d'activitats i de qüestions. Insistir que s'hi subratllen, això finalitza. La salut pública és el, el bé que entre tots hem de protegir i una vegada tot això estigui salvaguardat i estigui, eh, diguem, a risc i ventura de, de tot el demés, a partir d'ahir, pues, eh, plantejar, en aquest cas en el Montfaier, pues, eh, un calendari de celebracions, de festivitat, que sigui segur i que almenys pugui pal·liar la destrossa econòmica, moral i festiva que aquests dies estem patint. Señor Renault. Pues por mi parte, desde bien entrada la noche, eh, después de escuchar a Chimo Puch, lo primero que hice fue ponerme en contacto con la alcaldesa Diana de de Morandi y, y decirle que la unidad política tenía que ser firme en este caso. Tenemos que ir todos en la misma dirección, como todos estamos viviendo una cosa que nunca se ha vivido en los últimos años en la historia política de Gandía. Creo que más que nunca tenemos que tener una unidad, a lo que hacía supongo referencia Víctor. I don't know. Un pequeño paso se dio, por ejemplo, en las tormentas que tuvimos de Gloria, que ahí se, se hizo una reunión conjunta con todos los que pudieran eh, aportar su granito de arena. Y supongo que, como estaba diciendo en privado antes con José, que esas noticias irán avanzando. ¿no? Esta mañana me llaman eh, muchas madres para preguntarme si iban a seguir adelante las, las vacaciones de, de los niños. Le, yo le estaba diciendo que creo que la agenda escolar no se tiene el por qué cambiar. No obstante, de lo que hemos podido hablar en privado los cuatro antes de empezar el debate, supongo que iremos también nosotros aprendiendo las decisiones diarias. Al igual que los medios de comunicación podréis informar nosotros también, tenemos que estar más que nunca reunidos y es obvio, yo creo que no deberíamos ni decirlo, pero creo que es una obviedad de que los cuatro que estamos aquí representamos a nivel político la ciudad de Gandía, tenemos que estar muy unidos y todos en la misma dirección y ya tendremos tiempo de... Pelearnos a nivel político, pero no no es el caso. Ahora, unidad, que es la que yo pido desde Ciudadanos Gandía, y que estemos todos informando con el máximo rigor también a los Ciudadanos de Gandía, porque piden información. Ahora vienen muchas cuestiones que seguramente no podremos contestar en el momento. Estoy convencido que tendremos que esperar también las directrices de arriba que nos llegan para poder también llevarlas a, a cabo mm. en nuestra Ciudad de Gandía. Señor Prieto, apunta del señor Soler. Eh... teatres, bueno, si sí, només és una uh mm -huh. privada, però sí tenim un teatre eh, municipal, uh -huh. activitats esportives, els xiquets que estan involucrats en l'esport base, què va passar amb tot això? De moment, fins a on sabem avui. S'ha apuntat, el per què ara? Bàsicament el que ens traslladen les autoritats sanitàries, que és qui ens eh, ordenen la presa de certes decisions incompatibles amb les activitats que es desenvolupen en el carrer, es pensava que les activitats eh, festives d'estos dies, Magdalena i Falles, eren compatibles amb la salut pública. El repunt de casos dels últims dies ens ha dit que no, que no són compatibles, almenys de moment, a aquestes activitats amb la seguretat dels ciutadans. I eh, ho, ho apuntava molt bé Pascal, Eh, anem a veure el, de l'aprenentatge de certes decisions, com funcionen els mecanismes de fenòmens epidemiològics, en este cas, que són nous per a aquesta societat, no solament per al conjunt de les administracions, parle també de les autoritats sanitàries que s'enfronten a una crisi de circumstàncies inèdites. Sobre les decisions dels propers dies, avui hem convocat les primeres reunions de coordinació, coordinació entre el govern municipal i també Junta de Portaveus per a la transmissió de les decisions als grups polítics municipals i ho anirem fent en els pròxims dies conforme anem tenint novetats que se'ns traslladen des del Ministeri de Sanitat que és qui està marcant totes les directrius a través del comitè de coordinació que sabeu que lidera eh, el doctor Simón, que és qui tots els dies ja resulta familiar, està compareixent davant dels mitjans de comunicació. Una de les, eh, una de les fites fonamentals d'estos dies va ser la, tra la transmissió de tota la informació amb l'absoluta transparència. No solament informació als grups polítics municipals, al conjunt de les forces polítiques, però que tots contribuïm a encertar respecte del camí de les mesures i les decisions que han emprenent, i parle de decisions més enllà evidentment de l'àmbit de, de la està fallera i també transmissió de la informació als ciutadans com s'està fent aquests dies i com farem eh, a la ciutat de Gandia, que sabeu que eh, en aquest moment té una incidència menor eh, el que resulta l'epidèmia de coronavirus. Però en aquesta màxima transmissió d'informació, eh, com avui també farem amb l'Assemblea de la Federació de Falles, el que volem és compartir totes les decisions que se van prenent amb el mateix nivell d'informació que tenen les autoritats sanitàries, que són les qui estan marcant les directrius respecte del de que hi ha damunt de la taula, que no és una decisió de cada govern, de cada administració, sinó si les activitats de la societat són o no compatibles amb la seguretat i amb la salut dels ciutadans que en aquest moment tot el món entendrà que és el primer. Mm, el... Un fet molt important serà que la ciutadania ha de fer cases mitjans oficials. Sí. És a dir, és, és temps en què hi ha un, un, una crisi en aquest cas de, de salut pública eh, no podem anar fent cas al primer tuit Eh, o al primer WhatsApp. que se'ns Per tant, la recomanació des del govern, òbviament, i des de, i des de tot tot l'Ajuntament és de fer cas només als mitjans oficials, que són els que, com, com s'ha dit, com ha dit José Manuel, els que informaran amb transparència de les decisions que vagin prenent-se, ja no en el dia a dia, en, en, en l'hora a hora, vull dir que s'estarà completament informats per favor, no es fa, que no es faci cas d'altres mitjans que no siguin els oficials. Els col·legis de moment, per tant, es manté el calendari vacacional. A dia d'avui es manté el calendari vacacional. De moment, la insistís, setmana que ve no hi hauria col·legis. que ara hores d'ara. Ja, ja. Eh, és una decisió del Consell Escolar municipal, però òbviament que es decidirà en conjunt no? de, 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 dels altres consells escolars municipals i per tant, s'està a l'espera del que es decidisca. Que... Sí, bé Jo penso que ara el que toca és planificació, coordinació i comunicació de les mesures més urgents per a eh, un poc tallar eh, esta crisi sanitària. Eh, especialment a nivell local, però és una qüestió que se'ns escapa a nosaltres eh, inclús a nivell autonòmic, no? és una qüestió d'estat i per tant eh, el Ministeri de Sanitat és qui ha de, de, de marcar un poc les pautes. Però a partir d'ahir eh, jo crec que hi ha que començar a pensar i a treballar les mesures compensatòries del que va suposar tot això. Òbviament en el món de les falles, per, per, per la qüestió eh, festívola però especialment també per l'econòmica. Eh, som una ciutat turística les cancel·lacions de reserves per el per el coronavirus eh, parlaven del voltant del 30% la setmana passada. Mm. Jo crec que tot 60 això hora. anirà incrementant-se, el 60%. Eh, L'inserso s'ha cancel·lat. L'inserso és el que permetia al turisme i l'inserso que els sotres de la platja de Gandia estiguen oberts a l'hivern eh, va, anar, va haver gent que se va anar al carrer, que van a tindre que fer espais de regulació eh, temporal d'ocupació perquè, òbviament, eh, no podran eh, cuidar d'aixa plantilla. Eh, eh, parlem de l'impacte econòmic a València de les, de les falles, parlem de tantíssimes qüestions que van a tindre impacte que jo crec que eh, ja s'estaria treballant, hauria estar se treballant a nivell nacional autonòmic, però també local, en, en quines van a ser les conseqüències i quines mesures podem també nosaltres plantejar per al més paliar aquesta eh, qüestió. Així si mateix en aquesta casa hi havia un interessant debat al voltant del teletreball, en les empreses de la comarca de la Safor i els eh, responsables de la patronal ho diuen clarament que la comarca de la Safor, la tipologia empresarial de la comarca de la Safor no estava preparada no? Per, a, per al teletreball i per tant pues, també els efectes també de poder tindre els xiquets en casa a veure qui cuida els xiquets, la gent que treballa són moltes complicacions, són escenaris inèdits fins ara i, i jo crec que, que hi ha que treballar-los des de la tranquil·litat però sobretot des de la conscienciació consciència de que aquest és un element nou al que cal donar resposta i en el que tenim tots que mostrar unitat d'acció que és el que al final també el que es demanda la ciutadania en assumptes importants de ciutat. A pesar de que cada cinco minutos puede haber una noticia nueva, un, un, un cambio de, de, de las formas, por supuesto, yo vuelvo a repetir un poquito lo, lo mismo. Nos espera trabajo muy, muy duro. En las próximas horas, los próximos días, tendremos que estar trabajando codo con codo y para que los ciudadanos de Gandía se queden tranquilos, por lo menos desde el ayuntamiento, que se esté trabajando de la forma más, más global, más grande para que estén, como está diciendo Giuseppe Alandete, con la información oficial y que, este, que sea esta, la que se queden con ella y que en este caso que pueden estar muy tranquilos desde nuestra posición, desde nuestro gremio, pueden estar tranquilos que vamos a trabajar muy duros todos juntos para que intentar mejorar la vida de los ciudadanos cada día, eh, tanto laboral como por supuesto el tema de los niños, vamos a, a procurar entre todos buscar soluciones que lo haga desde luego más sencillo. Jo volia apuntar, sí, volia apuntar simplement que evidentment hi haurà que mirar eh, molt estrictament la qüestió de mesures compensatòries se m'ocorre la indústria auxiliar de la festa tots els sectors que aquests dies anaven a generar una de les majors setmanes de demanda de l'any mm. i també més enllà del que és la festa aquests estímuls fiscals que ja es van anunciar ahir per part del president del govern eh, a nivell zona euro que és qui haurà de posar-se d'immediat a la feina per a compensar el que ja és un paró de molts països, no en tanta incidència per sort en Espanya, però que segur que tindrà afecció. Bueno, ressorgirem de les cendres, no?, com, com és l'esperit de la festa fallera. Segur. No sé. Clar que sí. Gràcies als quatre per acompanyar-nos i molta sort. Gràcies. Sí.